Audi Padel Series. L'Ajuntament de Tortosa ha commemorat l'1 d'octubre del 2017 amb la lectura del manifest de l'Associació de Municipis per la Independència. Els encarregats de llegir el manifest han sigut Jordi Jordan i Francesc Vallespí, de Movem Tortosa, Meritxell Roigé, de Junts per Tortosa i Maria Ixà, d'Esquerra. L'acte ha servit per reclamar més unitat als partits sobiranistes i, sobretot, demanar l'amnistia per als represaliats polítics que encara pateixen la repressió del govern espanyol. Així ho han explicat Dolors Ro, presidenta d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre, i Jordi Jordan, alcalde de Tortosa. I evidentment el que busquem és aquesta amnistia que des del principi ja la nostra entitat Òmnium Cultural va demanar per totes les persones represaliades. Per tant, esperem que es doni aquesta situació i de totes maneres no defallim i no deixem de pensar en que com ho vam poder fer aquell 1 d'octubre del 2017 ho tornarem a fer i aquest cop ho enllestirem. I sobretot enguany crec que és important que tenim la possibilitat, no, de que s'acabi aprovant una amnistia i que per tant puguem, no, acabar en tota la repressió judicial que hi ha hagut des d'aquell moment.